Avui tinc el plaer de presentar un llibre del meu amic l'Òscar i parla de les emocions en un moment determinat doncs, de que veritablement doncs, el que importa més és la imatge, la projecció pública i ell parla des de, sobretot des d'una certa vulnerabilitat i veritablement doncs, el que fa és això, no? Que, posar-se davant d'una situació nova i bueno, i l'afrontar d'una manera que és espectacular. Bueno, vaig a Barcelona, vaig a Barcelona, i jo, bueno, doncs ho diria, estava allà a Barcelona, uns pares estan aquí, la Adriana, la mare de l'Ot, també estan, o sigui, estàvem els dos sols, per tant, va ser entre ella i jo. Clar, amb la diferència de que, com has dit abans, les dones, tenen una certa avantatge amb això, perquè genèticament jo penso que ho tenim ja afamat, això, però els homes no, els homes estan fora. Llavors, arran de tot això, aquesta pressió que tenia de la pare, vaig comprar un diari blanc, que tenia la mateixa mida que aquest, i vaig començar a escriure i a dibuixar per descarregar atenció. Quan vaig ser nen no tenia cap intenció de fer això. Això va ser arran dels dies posteriors, on una mica a Barcelona me va enganyar vilment dient-me que això del parto d'una casa meravellosa i fantàstica, i que som aquí, literalment me va dir, és el sentit, que se n'anaran violines i donaràs tot de color de rosa. Bueno, si vols fer un parto, és mentira això. Se suposa que tinc estimant, se suposa que tinc que estar molt feliç, i estava molt feliç, i també m'ha estimat, però estava molt estressat. Llavors, aquí teníem conflictes psicològics, teníem uns conflictes aquí, no? I, ostres, i va ser també el motiu per començar això. És a dir, ell s'esforça molt amb el seu fill, li dedica moltes hores, li dedica molta passió, però de moment el seu fill pues, no li dona respostes. I és en aquest moment, de que ja té uns mesos, ja comença a interactuar. Sí, és molt emocionant perquè va deixar de ser un hàmster a ser un interactiu. A mi sí, bueno, perillosament, eh? Em va agradar molt això. Fas la tonteria i respon. Això és, no sé, és quan te comences a fer jo, personalment, és quan penses i creus que comences a ser pare, no? Aquesta sensació de...